Vaig explicar-vos un poc la meva experiència durant aproximadament uns 20 anys que porto fent senderisme, des de, bueno, senderisme, bici de muntanya, bici de carretera, un poc recorrent el País Valencià, perquè vos mentiria si vos diguera que són excursions a posta a pobles abandonats. El que jo vos vaig a mostrar és, és una representació del món rural valencià, és a dir, del que podem trobar vosaltres mateixos si sigueu d'excursió i, bueno, i feu una excursió, és a dir, com a element totalment present en la muntanya valenciana, en el País Valencià, en l'estat espanyol, en moltes parts del món són els llocs deshabitats i per tant tot el que anem a veure sempre normalment la gran majoria de les excursions es ser fetes en una excursió, una proposta que era més ampla que anar concretament a un poble abandonat. Podeu figurar-vos que l'objectiu en molts casos no era arribar al lloc que teniu ahir, a Xinquera, al parc natural de la Serra Espadà, sinó era fer una volta més àmplia. Sí que dir-vos que en alguns dels casos sí que he fet excursions a posta, no? Per exemple, jo m'he autoeditat en crowdfunding en Verkami tres llibres de pobles abandonats. Este va ser el primer, de novembre del 2013. En este crec que no vaig fer cap excursió a posta als pobles abandonats que n'hi ha representats així, sinó que he, diguem, més repescat fotografies de moltes excursions per el món rural valencià. En este sí que vaig fer viatges a posta perquè me n'anyia el Prepirineu català i aragonès, i completia amb altres viatges al País Valencià, sobretot a la Marina i a algunes zones de Castelló, i l'altre és una proposta de poesia. Però cert, si voleu pegar una ullada, doncs es passa perquè es pugueu veure, i es passeu per ahir, es teniu. Bé, bueno, és una proposta de senderisme que no deixa de ser la meua proposta, que deixa de ser una visió més del País Valencià, d'un element molt representatiu, que són els pobles abandonats, i que, bueno, ara anem a veure quins són. Quan dic pobles abandonats m'estic referint a nuclis de població. Anem a acotar el que significa en el llibre pobles abandonats. Jo no m'estic referint a municipis, m'estic referint a un nucli de població que és una part d'un municipi. Un municipi en si mateixa, els que sou de l'Ajuntament o els que sou funcionaris ho sabreu, un municipi necessàriament és un ens administratiu que és la suma d'una població més un territori que estan organitzats a través d'un ajuntament, un plenari, etc. Per tant, si no hi ha població, el municipi no té sentit, no té existència com a tal. El que ens estem referint quan dic pobles abandonats, m'estic referint a nuclis de població que sempre estan, lògicament, dins d'un municipi. Pensem, per exemple, jo soc d'Alboraia, al costat de la ciutat de València, vos trasllada este referent pròxim a mi, suposo que també pròxim a vosaltres, la ciutat de València. En la ciutat de València, en el terme municipal de València, on viuen uns 800.000 habitants, no arriba ara mateixa, doncs està la pròpia ciutat, està l'Horta, el disseminat, en el qual n'hi ha nuclis de població i n'hi ha cases disseminades on viu gent, en els tres elements, no? Un nucli de població, el sinònim de poble abandonat, és la suma, com a mínim, de 10 edificacions que formen places o carrers i que estan agrupades. És a dir, no ens estem referint a una casa aïllada allí, una altra així, 10 edificacions agrupades i que formen places i carrers o un lloc en el que com a mínim en el passat hi han viscut 50 persones. No ens estem referint, insistisc, per tant a viviendes aïllades, sinó com a mínim una certa, diguem, unitat i un cert volum d'edificació. Bé, les causes que ens expliquen els pobles abandonats, aquesta gràfica, golpeu que està en castellà, la vaig utilitzar per una projecció a Puerto Mingalvo, a Terol. Jo me vaig a centrar fonamentalment en la projecció en les dues primeres. Són les cinc que jo he utilitzat per a les tres publicacions: l'èxode rural, la construcció de pantanos, les catàstrofes, colònies i l'expulsió dels moriscos. Evidentment, com ja s'ha comentat abans, parlant de Diània o de les comarques centrals, és un fet llunyà en el temps, però que va tindre l'expulsió dels moriscos una dimensió numèrica en el conjunt del País Valencià del moment, del Regne València, molt significativa. En una tercera part de la població va desaparèixer en molt poc de temps. Bé, el treball que jo he fet se centra especialment en les dues primeres causes, com vos dia, que són el fenomen més recent, i bueno, d'eixes dues causes, la més significativa, l'èxode rural, centra el 90%, ho estareu veient, dels llibres, perquè bueno, és el fenomen més significatiu i més recent també. Dir-vos, a més, que l'èxode rural, l'emigració per causes econòmiques, no és un factor privatiu exclusiu del País Valencià, de l'estat espanyol, és un fenomen global de tots els temps, que ara mateix continua així i en altres parts del món. Penseu, per exemple, que els masovers o les persones que en els anys 50, 60, 70, a principi del segle XX, abans de la guerra, van emigrar, no tenen motivacions molt diferents a les persones que avui de l'interior de la Xina se'n van cap a les conurbacions de la costa o en Nigèria estan concentrats
centrant-se en les grans ciutats, o en Brasil estan fent el mateix, o en altres societats del món on s'està produint aquest factor que és la concentració de la població en ciutats i àrees metropolitanes i el buidatge del món rural. Aquest factor, aquest abandono rural que teniu ahir, l'èxode per causes econòmiques, en el cas del País Valencià i de l'Estat espanyol, té dos moments. Abans de la guerra i especialment el més important, els anys 50, 60, 70, que és quan se produeix el boom immigratori que, bueno, mos dibuixarà tots els pobles que anem a veure ara a la projecció. Vinculat a això, el següent, la construcció d'embalses. Els pantanos són una idea planificada durant el segle XX, alguns ja a principi del segle XX, la primera meitat, però la majoria d'ells, en el cas valencià, executats durant la segona part del segle XX, també l'estat espanyol. En el cas valencià, dir-vos que aquesta necessitat és una necessitat, a més, totalment vinculada a l'anterior, al creixement de les ciutats. Si aquest èxode rural concentrava la població en la costa, el prelitoral i el litoral, les grans àrees metropolitanes, la construcció d'embassaments no és ni més ni menys que una conseqüència de dir, no, necessitem disposar d'aigua emmagassemada per una banda, el consum humà, etcètera, la indústria que s'està generant en aquestes zones i especialment el principal ús dels pantanos que ha sigut l'extensió de l'agricultura. L'extensió de l'agricultura i la transformació intensíssima del paisatge valencià durant tot el segle XX. Jo soc de l'Horta, com vos he comentat, d'Alboraia. El paisatge que coneguérem els meus avis que eren d'Alboraia, els altres no eren d'Alboraia, els meus besiaios, és molt diferent del que jo conec ara. Tenia una part de secà, tenia una part de marxal i tenia una part de regadiu. Actualment la marxal ha desaparegut, el secà ha desaparegut i és tot regadiu intensiu. I aquesta transformació del paisatge ha sigut com a conseqüència d'emmagassemar l'aigua, en el nostre cas del riu Túria, en pantanos, distribuir-ho a permís de canalitzacions que ja existien però que s'han perfeccionat d'una forma notable durant tot el segle XX i distribuir-ho fins a l'últim pam de terra. Per tant, dir-vos que és una conseqüència molt vinculada a l'anterior. En el cas valencià, la construcció d'embalses va provocar la desaparició de 5 pobles que van ser submergits i Guadasséquies és parcialment enderrocat recentment, encara que el municipi com a tal continua existint, per a l'embassament de Bellús. Catàstrofes naturals i artificials. Naturals, terratrèmols, per exemple, desaparició, la destrucció guardamar del Segura al segle d'Àneu, Torrevieja, Almoradí, alguns nuclis del Baix Segura, allaus de pedres, en Marines Vell i en la Serra Calderón, una caiguda de pedres en 1957, pujades del nivell freàtic, Sant Francesc d'Assís, en Elx, en Salines, en prop de Villena, i també el riu Xúquer, les inundacions històriques i periòdiques en la seva vega i la modificació del paisatge. Artificial, per exemple, el trencament de la presa de Tous de 1982, que negà totalment la comarca de la Ribera i obligà a canviar d'ubicació el que és Gavarda i Beneixida. Dir-vos que tant en el cas dels pantanos com d'aquestes catàstrofes artificials, aquesta realitat administrativa preexistent, és a dir, municipis, no s'ha modificat. És a dir, el que ha ocorregut és que en el cas dels pobles afectats per els pantanos, tres en el Túria, Domenyo, Loriguilla i Benajever, continuen sent municipis, igual com ja ho eren en aquell moment, el que s'ha traslladat és el seu nucli històric. Se va expropiar l'històric, se va expropiar i es va enderrocar i es va submergir en alguns casos i se n'ha construït un nou. En el cas de Beneixida i Gavarda, afectats per la pantana de Tous, doncs exactament el mateix, no? El municipi continua existint. I les altres, doncs, bueno, ja les aniré explicant. Bé, esta gràfica, vista bé i al Maestrat, mos mostra el que vos he dit aplicant-ho sobre la gràfica. Veieu aquest primer descens de la població en la primera part del segle XX, un cert estancament durant els anys de la postguerra, on la gent sí que, clar, podia menjar en les zones de muntanya i la caiguda més important en aquests anys. Dir-vos que Vistabella és un municipi que és, diguem, per la seva orografia és un lloc prou apte, no?, dins dels municipis de muntanya valencians per a la seva habitabilitat, és a dir, el Pla de Vistabella és una zona molt apta, no? No és una zona especialment muntanyosa i és un lloc, un municipi que representa perfectament el que és estos dos grans moments. Òbviament, Vistabella és un municipi, no és un poble des que s'inclou en el llibre i ho incloc això per a, diguem, acotar el dels nuclis de població en quin context està. Clar, Vistabella, el municipi, aquesta és la població que té, veieu com va evolucionant, està concentrat en la primera part del segle XX, d'aquests 2.500 habitants que n'hi havia
en el moment de màxima ocupació, que en quasi tots els pobles és cap a 1900-1910, estan concentrats aproximadament el 60-65% vivint en masos, escampats per el terme municipal, i l'altre 30-35% concentrats en el que és el nucli que dona nom al poble Vistabella. Què ocorre? Que en aquest procés d'evolució, a banda de que la població global del municipi baixa, la població se va concentrant en el poble principal i és molt poca ja la població que viu en els masos. Lògicament, si coneixeu Vistabella o aquests municipis, sabeu que molts masos constitueixen nuclis de població perquè en el seu moment tingueren més de 50 habitants i alguns tenen inclús 10-15 viviendes. Per tant, això és, diguem, la coyuntura en la que marquem el tema de l'èxode rural. Si passes a la següent, este és Puerto Mingalba, al costat en Terol, veieu la mateixa dinàmica i fijeu-vos com en molts municipis, inclús els últims anys, no només en Puerto Mingalba, també en Vistabella, en els anys fins a la crisi econòmica s'havia produït un xicotet repunt de la població. Estos 7 últims anys ha sigut terribles i ara ho veurem en alguna gràfica més, i alguns municipis en 7, 8, 10 anys han perdut aproximadament un 20% de la població. Per tant, aquells municipis que en estos percentatges de població perduts tenien nuclis de població menuts, aïllats, s'han acabat de despoblar definitivament, no? Com podeu imaginar-vos. Si passes a següent, podem veure. Això és el nomenclàtor per explicar-vos també el que són els pobles en la dinàmica llibre, els nuclis de població. Me'n vaig i també per saber localitzar els pobles abandonats he utilitzat aquesta ferramenta, que és el nomenclàtor. El nomenclàtor és la relació de les unitats de població que tots els municipis de l'estat espanyol tenen. Aquesta és una extracció que és de l'Institut València Estadístic, és públic, ho podeu consultar en internet si voleu, que per anys, no? Nomenclàtor històric i per recentment, podeu saber en cada municipi quants habitants té, quants homes, dones i com estan distribuïts. Lògicament, si només se representen nuclis de població, podeu veure com ja n'hi ha diversos que tenen 0,0,0 habitants, això significa que tots ells estan deshabitats. La relació continua i hi ha molts altres municipis que tenen 0,0. Ho dic perquè aquesta és un poc la ferramenta que he utilitzat per a saber on estaven els pobles abandonats, consultar les estadístiques, les xifres oficials i després anar als pobles abandonats. Dir-vos, per exemple, que Castillo de Villamalefa, aquesta és la gràfica de població 2014, és un municipi de la comarca de l'Alt Millars. La projecció no vos ho he dit, però la projecció que anem a veure, jo visc al Boraia i per diferents circumstàncies, sobretot està molt centrat en el sistema ibèric, no? Estem en el Prebètic, així, en unes muntanyes molt diferents. La majoria dels pobles abandonats del País Valencià estan en el sistema ibèric, a diferència d'altres zones on estan en totes les muntanyes, estan molt concentrats, ara vos explicaré per què. I, bueno, este és un poble del sistema ibèric que, per exemple, arriba a tindre 1.500 habitants cap a 1.910, ara mateixa Castillo de Villamalefa té 110 habitants empadronats a terme de 2014 i reals que visquen n'hi ha 30 persones, 31 persones. Vull dir, sabeu que les xifres que ens afecteixen les estadístiques no són reals també en molts municipis. No? En aquest cas estem parlant de 30 habitants. Si passes a la següent, podem veure, este és Llucena, que està al costat, un poble que arriba a tindre 5.500 habitants en el moment de màxima ocupació, uns 1.200 reals ara mateixa. Vos fico este nomenclàtor perquè veieu també com així ja n'hi ha zeros, i dir-vos, per exemple, que Llucena és un dels pobles més importants de la muntanya de Castelló. És un poble que està a uns 15 quilòmetres del pol industrial que és l'Alcora, capital de l'Alcalatén i un lloc de molta indústria ceràmica, relativament prop també d'Onda, i és un poble que també ha experimentat aquest importantíssim descens de població. Per tant, dir-vos que no és un fenomen tan llunyà, no? És un fenomen ni tan acotat a zones d'alta muntanya o en llocs molt aïllats, sinó que en el cas del País Valencià i de la província de Castelló i quasi tota la província d'Alacant, és un fenomen de tot l'interior. Així, per exemple, en l'anterior podeu veure, i passem ja a la projecció en seguida, diversos municipis del País Valencià, molts dels quals són capital de comarca, com han evolucionat demogràficament i, per tant, podeu figurar-vos que els nuclis de població més xicotets que n'hi ha dins d'ells, la majoria s'han deshabitat o estan en uns índexs de població baixíssims. No? Ademús, capital del Racó d'Ademús, d'uns 3.500 a uns 1.100, ara mateix són uns 1.100 i poquets, al Puente. El Puente, per exemple, en el 2005 tenia 864 habitants, ara té 550. Fijeu-vos el que significa, no?, en quant al número d'habitants empadronats. Culla, per exemple, que el teniu ahir,
que tenia un 677, ara està també per un 550, per exemple, en Culla me comentaven en l'Ajuntament que una de les principals prioritats de l'Ajuntament havia sigut ampliar el cementeri, no? Perquè morien 6 vegades més persones que naixien, no? És una dinàmica que no és només d'estos municipis, sinó que molts municipis de muntanya també es produeix, i bueno, capitals de comarca, doncs, per exemple, com Xelva, la comarca dels Serrans, d'uns 6.000 i pico habitants a uns 1.400 que té ara mateixa, 1.900 en el 2005, Morella, capital de la comarca Esports, que arriba a tindre uns 8.000 habitants cap a 1870 i que ara estan uns 2.400 i, lògicament, aquests habitants concentrats quasi tots en el poble, de forma que els masos inclús importants del municipi, molts d'ells estan deshabitats o a un pas d'estar-ho. Vale, este que ve ara és la fotografia de la següent, hem vist la porta del llibre, este és el segon que vas fer, que és de 2014, tot això ho he fet i ho he financiat mitjançant crowdfunding en Verkami, he fet 9 campanyes de Verkami per a financiar la publicació. Jo realment no treballo d'això, però bueno, és una forma també de donar difusió al treball, no?, que s'estava fent. Si passes a la següent, este és el mapa que representa el llibre anterior, el de la península ibèrica, que el teniu per ahir, veieu que la meitat són del País Valencià o àrea pròxima i els altres són del Prepirineu català i aragonès i l'altre extrem del sistema ibèric, que és tota aquesta zona d'ací. I bueno, realment, per què ho he fet això? Si el títol era la península ibèrica, realment la idea era fer un llibre de pobles abandonats de tota la península ibèrica, comptant també en Portugal, i estava planificat amb 200 nuclis i quan estava fet digui, això, quina caguera vaig a fer jo? Si el llibre no el vaig a presentar en Portugal ni en Madrid, la zona on més pobles abandonats n'hi ha de tot l'estat espanyol, la península ibèrica, és tota aquesta zona d'ací. Vull dir, no és aquesta zona d'ací, òbviament. I al final digui, bueno, vaig a fer algo que siga la segona part del primer que havia fet i que d'alguna forma pugui ser útil per als mecenes que l'han recolzat, que són un 80% valencians i un 20% catalans. I al final això és un poc com vaig reformular la proposta, que incloïa pobles de Portugal, d'Extremadura, d'Andalusia, de Castella, de Galícia, i digui, bueno, anem a fer una cosa més d'anar per casa. Si passes, la següent és el mapa dels llocs incluïts en el llibre este que teniu ahir, el verd, el de valencians, que és de 2013, i este, a diferència de l'altre, sí que és representatiu de la zona on més llocs deshabitats n'hi ha en el País Valencià per motius econòmics o per l'èxode rural. Si vos fijeu, el triangle és molt clar, no?, fa tota esta zona, que és tota la zona que especialment correspon al sistema ibèric, on estan la gran majoria, després de les catàstrofes, la Ribera, comarques centrals, expulsions moriscos, altres catàstrofes naturals, la zona de Vinalopó, i bueno, este sí que va intentar ser representatiu d'aquesta situació, atenent a les diverses causes i al mateix temps pues, a la seva representativitat, no?, i la seva afecció territorial. Òbviament n'hi ha molts altres llocs deshabitats a banda representats així. Val, comencem la projecció. Si passes a l'anterior, per favor, que se m'oblida comentar una cosa, la projecció que comença ara la vaig a fer. La projecció inclou el País Valencià, el llibre verd, el país, la península ibèrica, que és el llibre negre que teniu per ahir, i una projecció final de fotos de paisatges i de vida quotidiana, és a dir, d'interiors de masos, que és el que a la gent més li agrada. Jo el que proposo és, per a més o menys ajustar-me un poc al temps, no?, que voleu continuar a les 7, és tallar-ho només en el cas del País Valencià, i si voleu podem recuperar la part final d'un poc de vida quotidiana, que són els interiors de les viviendes, dels masos, que és un poc també el que, bueno, a la gent li sol agradar més, no?, i carregar-se tota la zona dels pobles abandonats de Catalunya, d'Astúries, del sistema ibèric, de la Rioja, de Sòria, etc. Entonces, en el cas valencià, que és el que vos plantege, el que vaig a fer és, combinant els llibres que estan els nuclis representats en els dos llibres, en el negre i en el verd, vaig a anar intercalant a banda d'estos, també és del llibre negre, i vaig a fer el recorregut de nord a sud del País Valencià i vaig a anar fent-lo així, no? És a dir, el recorregut és de nord a sud. Per anar mostrant-vos tots els que com a mínim tenen un àmbit valencià que pense que és el més pròxim a nosaltres. Val. Les Alveredes, comarca d'Esports, terme municipal de Portell de Morella, vos diré sempre el nom del nucli i després dins de quin municipi està. Habitat fins a finals dels anys 50 i bueno, és un lloc dels més bonics, baix el meu punt de vista, dels més representatius. Si em baixes un poquet no se fotrà lo del micro? No. Val, gràcies. Bé, bueno, això.
Estava parlant de les Alberedes, un lloc que arriba a estar habitat per més de 100 persones en el seu moment, un lloc que està en el límit en Aragó, en el municipi de la Cuba, un lloc preciós que tenia, ja vos dic, tenda, tenia església, no tenia escola, no? Els nanos anaven a Aragó, a escola, no? A Casas de San Juan, que està al costat, i a Saragó, i bueno, té la peculiaritat de que si parlen en castellà dins d'un municipi una comarca catalana, per tant, com és la comarca Esports, i el seu municipi, el centre administratiu també, no? És un lloc que recentment s'ha asfaltat la pista d'accedir i, bueno, si voleu escoltar els testimonis que jo vos vaig anar intercalant de gent que hi ha habitat aquests llocs, vos recomano que fiqueu en el Google, vaig fer l'any passat en la SER, en la cadena SER en València, una sèrie de ràdio, per dir-ho d'alguna forma, un programa setmanal, que era Pobles Abandonats, en què cada setmana parlava una persona d'un poble abandonat, no? Entonces contàvem la història del poble i després la persona contava com vivien i per què va emigrar. Entonces, tant de les Alberedes com de molts dels que anem a veure, i les persones pues, estan ahí, si voleu google.com o Yahoo o Altavista o el que siga, fiqueu el nom del nucli, la SER o Pueblos Abandonats o Pobles Abandonats SER, i podeu escoltar el testimoni de les persones que ho conten en primera persona. No? No vos ho conte jo, sinó que elles vos ho conten, bueno, també de les Alberedes, per suposat. Així estem en Saranyana. Saranyana també està a la comarca Esports, municipi de la Todolella, un dels dos nuclis que formen Todolella. Este és un lloc que tenia ajuntament, església, una altra església, unes 20 viviendes aproximadament, i que ha sigut reconegut com a entitat singular, i és un lloc que a més es va rehabilitar. Inclús ara mateix ja té població empadronada, està ben comunicat, i és un lloc, bueno, relativament fàcilment accessible. No? Anem a anar ràpid. Jo, bueno, Alberedes també, l'Ajuntament. Jo el que he intentat vincular en els dos llibres sempre ha sigut el que vos he dit abans. No? Jo ho entenc sempre com una pràctica senderista. Entonces, jo no entenc les excursions sense anar a un altre lloc o anar a un lloc més general. No? És a dir, no només vas a pobles abandonats, sinó vas a visitar paisatges de vega de riu, vistes des de cims, moles, sènies, ermites, molins, camins, arbres monumentals, tots els elements que hi ha en el món rural. I per tant, el llibre està concebut com un poc el poble abandonat i una part que fica prop d'aquest poble abandonat, doncs alguna cosa que jo destaque entre les moltes altres, òbviament, que es poden destacar. No? En la zona nord del País Valencià on estem, encara que això és la Sénia, Catalunya, no? Però ja estem parlant del Faig Pare en la Tinença, no? Accedir des de la Tinença com una de les excursions que vincula els despoblats anteriors i altres de la Tinença a Benifassà. Així estem, per exemple, en Salvasòria. El Mas de Salvasòria està en la comarca d'Esports també, en Morella, terme municipal de Morella. És un lloc ja citat als llibres fets de Jaume I, un lloc per tant citat al segle XIII. El meu poble, per exemple, Alboraia, no us diu res, no? D'ell, per a que vos feu una idea. I, bueno, és un lloc on com a element més destacable teniu l'ermita de Santa Llúcia en ruïnes, l'abeurador de pedra, rellotges de sol, els forts comunals. És un conjunt patrimonial molt significatiu, habitat també fins a finals dels anys 50 i que també en la SER podeu escoltar el testimoni d'una de les últimes persones que hi va viure. Prop de Salvasòria teniu la Llecua, la Llacua o la Llacova, més de 100 habitants també en el seu moment, amb església, cementeri, tenia escola, tenia taverna i que actualment, bueno, ha vist com s'han reformat algunes cases. Era el centre neuràlgic no només d'aquests 100 habitants que vivien en la Llecua, sinó també dels 10 masos que n'hi ha en els voltants de la Dena, de forma que al voltant d'esta aldea basculaven unes 200 persones, unes 40 que anaven a escola, per exemple, en el moment de màxima ocupació. En el segon llibre que vos he passat, El Negre, si el teniu per ahir, en la introducció n'hi ha 3 persones que parlen de la despoblació des de diversos punts de vista, 3 testimonis, no? Un des d'una persona que ha continuat anant a sa casa a pesar de que el lloc ja no estava habitat, no? Vivia en un altre lloc però tenia una propietat ahí, continuava anant, que és Rosario, en la introducció parla de la Llecua, un altre que és Josep, d'un mas de Llucena, el mas del que van emigrar els seus avis, on ell ha tornat a viure, i una tercera persona que ha tingut una altra experiència i és que no ha volgut, una vegada va emigrar, no ha volgut tornar mai més. Que esta última és la més representativa, és a dir, és molt habitual aquest fenomen de moltíssima gent que va emigrar i no ha tornat mai més, i quan li parles del seu mas no volen saber absolutament res, no volen oblidar i tancar aquest capítol de la seva vida. No? Llavors, aquests 3 vessants, 3 punts de vista, pues, bueno, es tracten i un d'ells està centrat en aquest lloc, en la Llecua. Este és el rellotge de sol de la Salvasòria, de l'anterior lloc. Així estem també a continuació, per exemple, la Mola d'Ares. El que vos he comentat de la configuració geogràfica del País Valencià en 2 grans sistemes de muntanyes, al nord i oest
noroest el sistema ibèric, al sud el prebètic, no? També la cordillera litoral catalana, la zona nord, Serra d'Irta i Serra Palmes, i bueno, simplement jo, en este cas concret, clar, jo, el meu paisatge per excel·lència, no? Les meves excursions són sobretot al sistema ibèric, i això té una explicació també, fins a fa 4 dies vindre així d'excursió ens costava molts diners, el peatge, les comunicacions estaven més facilitades, autovia de Terol, la CB10 cap al nord, que no cap al sud del País Valencià, i bueno, jo també, en aquest context on estan la majoria dels pobles abandonats, pues, situe les moles i tossals del País Valencià, de l'Ibèric, com una de les experiències més boniques per a mi en la muntanya, no? Quan tixes d'excursió. Bueno, el sistema ibèric està configurat, a diferència d'aquestes muntanyes d'ací, fonamentalment per tossals i moles, no? Que són relleus amb una tendència molt més cap a l'horizontalitat que aquestes muntanyes que teniu ací, no? Que són molt més verticals, molt més joves, molt més escarpades, amb molta cresta, roca, a diferència d'aquestes. I bueno, òbviament, aquestes muntanyes, en el moment d'ocupació màxima del territori rural, varen ser pràcticament habitades i treballades fins a les cotes més altes. Quan ve la crisi econòmica de la crisi de l'agricultura de muntanya, tot això se'n va fer punyetes i la gent emigra. Aquestes muntanyes, fins a les cotes més altes, no podien ser colonitzades per el propi relleu, si fins a les cotes intermitges. Per tant, això en part també ens explica que en l'Ibèric n'hi ha molts més llocs deshabitats, el relleu afavoreix la colonització pràcticament fins a les cotes més altes. Val de Linares, 1.694 metres d'altitud, amb masos a 1.820 metres habitats encara, com el Mas de Montanyana, quan la cota més alta són 2.020, el Pic Peñarroya, no? La Serra de Gúdar. Això favoreix que, quan se produeix la crisi econòmica, tot això que estava ocupat se'n vagi a fer punyetes i, òbviament, n'hi ha pobles i masos i llocs deshabitats. Així estem en eixa cordillera litoral que vos he comentat, en un dels despoblats moriscos més significatius del País Valencià, que és el de Xivert, a la Serra d'Irta, part natural de la Serra d'Irta, i bueno, si aneu en la Nacional cap a Madrid o cap a Barcelona o per autopista, quan veieu el campanar espectacular d'Alcalà de Xivert, a la dreta, ací dalt, es veu el castell d'Alcalà de Xivert i el despoblat que esteu veient que està als peus del castell, no? Que és també molt visible, en què, bueno, això està fet, òbviament, des del propi despoblat. Si passes, així estem, doncs, bueno, el que jo vincula, el mirador de l'ermita de Santa Llúcia, molt prop, que és el que jo he fet per combinar aquesta excursió, amb vistes sobre el parc natural del Prat de Cabanes, quan no n'hi ha, com este dia, una boira tan ampla, veus les columbretes, i bueno, les vistes de la Serra d'Irta, el Maestrat i altres zones pròximes. El mas d'Escrits a Benafigos. Per què representa este mas? No? És un mas habitat també per més de 100 persones en el seu moment, simplement per la bellesa del conjunt. A mi em sembla que és un dels llocs més bonics que jo he conegut al llarg d'aquests 20 anys que porto fent excursions per el País Valencià. Bueno, hi ha altres zones, no? Però en la nostra àrea. I al final els abancalaments fins al riu, la Penya Calva del Cingle Verd, Acullà, si estem a Benafigos, la vall massovera prèvia que n'hi ha fins a arribar, amb la Mare de Déu de l'Hortissé i el seu hom fossilitzat, és un conjunt massover del món rural valencià, massover preciós, que al final acaba així, no? En esta banda, i per altra banda teniu el penya-segat sobre el conjunt del barranc de riu Montlleó. Així tenim, per exemple, l'estrella, este estanterol, habitat per 2 persones, Martín i Sinforosa, són super hiperconeguts, han existit a la televisió, en la ràdio, en tots els mitjans de comunicació, un lloc que en 1883 patí una allau de pedres que va provocar la mort de 26 persones. En tota aquesta àrea en la que ens hem estat menjant fins ara, que és els ports i el Maestrat, per exemple, coses que jo vincule a les excursions, per exemple, el patrimoni, pobles, habitats bonics, per exemple, Culla. Així el que han fet és, en el municipi de Culla, que he utilitzat com un exemple d'una despoblació recent, terrible, en els últims anys, doncs, per exemple, el que han fet és reconstruir una escola rural massovera en els materials que tenien provenients de les escoles rurals del terme municipal. N'hi havia 4 i, bueno, en l'hospital medieval, doncs, bueno, els pupitres, el retrat del dictador, la taula del mestre, els mapes de l'època, i és una proposta turística també en un lloc que des del punt de vista patrimonial és fabulós, fantàstic. I així, en este quartet, doncs, bueno, n'hi havia materials per reconstruir una altra escola sencera quan entrarem. Vivioj, Solana, el Pic Peñagolosa, ja estem en la comarca de l'Alt Millars, estem per tant a mitjà província de Castelló, així estem, bueno, en un lloc habitat fins als anys 60, que és un munt de ruïnes ara mateixa i que arriba a tindre, doncs, uns 120 habitants també. Una altra imatge de Vivioj,
así las cascades del Carbo, que es el que yo combine a Bibioch, en una zona también on hi ha diversos llocs neorurals, es decir, que hi ha un fenómeno de migració rural, pero también hi ha un fenómeno contrari, sobretot de gent jove, provinent especialment de les grans ciutats, encara que bueno, cada vegada és un col·lectiu més que es difumina més i que bueno, que estan rehabilitant llocs i en esta àrea pròxima a Villahermosa n'hi han varios masos neorurals, mas de Roncales, escases del Carbo i varios més. Un altre, si estem en Miravet, en Cabanes, l'anterior era Miravet Cabanes en bueno, un altre despoblat passa a l'anterior, que este és bonic, el castell de Miravet i el despoblat Morís, que bueno, encara conserva una part de l'estructura, 10 minuts de la carretera que va de Miravet, de Cabanes a la mar. Així estem en Canyigral, que està en el Barracín, passem ràpid, per veure-los tots, l'escola del Canyigral, el campo que està en Villel, entre Ademús i Teruel, a mig quilòmetre de la carretera nacional. No penseu que estem parlant de llocs especialment aïllats, molts estan superben comunicats i són de fàcil accés. Este és l'edifici més significatiu, l'escola, que com veurem ara, doncs està totalment ja fet a pols. No? Està fotos de fa 2 anys, així encara es veu prou bé, però si mirem la que ve ara, que és el primer pis o l'escola, veieu ja els clavills com està fet a pols, l'escala per accedir al primer pis en un clavi per el mig, i en els últims 6 anys s'ha produït tot això, ha caigut la coberta de l'escala i s'ha clavillat. Penseu que els friquis que ens dediquem a sales pobles abandonats envien fotos, intercanviem informació, i a mi me passaren fotos d'este mateix lloc fa 10 anys, i en 10 anys el que jo vaig veure l'estiu passat en el que era fa 10 anys no té res que veure, i és el procés normal i natural d'evolució del territori. Òbviament les cases cauen. En aquesta mateixa escola, el comú, així estava la casa del mestre, així estem en un dels despoblats, baix el meu punt de vista, més impressionant del País Valencià, que es diu Los Mores, tant terra municipal de l'Oriente, continuem en la comarca del Millars, que com sabeu és de molta influència aragonesa, castellano parlant, i bueno, és que si teniu el llibre per ahir, pues en Los Mores, per exemple, he incorporat el testimoni fotogràfic també dels últims habitants que visqueren estos xiquets. Irene va parlar en la cadena SER, per exemple, se'n van anar en 1965 i bueno, escoltar el seu testimoni és terrible, no? El que significava viure en un lloc així. Moltes vegades tenim tendència a idealitzar, no? La vida a la muntanya, en estos llocs, i la veritat és que la gent, quan te parla en primera persona del que significava viure en estos llocs, d'idealitzar, res. Vull dir, era duríssim, era terrible. I bueno, ahir parla Irene doncs, el que significava anar a una escola en la que només n'hi havia 3 xiquets, els desplaçaments que tenien que fer, la distància, el que significava veure que la gent que havia emigrat feia 20 anys quan tornava a veure la família, doncs veure que venia en cotxe i tal, i tu estaves allí pegant bancal, en el bancal, i això l'únic que va fer era espentar més encara les ganes d'emigrar, l'arribada de la televisió en 1956, que és com si va obrir els ulls, i em digués, és que clar, quan mon pare va veure la televisió, arriba a la conclusió de que ell no volia que nosaltres continuarem vivint així, ell volia que visqueren en Barcelona, clar. El progrés era allò, l'atràs era on estàvem visquent. Imagineu-vos això extrapolat a moltíssims masos i aldees del País Valencià i del món i de la península, el que va significar. No? Los Mores, habitat per més de 100 persones, en el seu moment crec que t'han passat un cabàs de trompar. Habitat per... No, pues no han passat tantes. Vale, interior de Los Mores, passa-la. Així estem en l'escola de Los Mores, escola en frontó, que això no és gens habitual. Esta foto és de l'any 2008 i el sostre i la paret lateral han caigut. Ara mateix, l'any passat, vaig tornar en el centre excursionista de Vila-real d'excursió i bueno, la fotografia és la mateixa, el que passa és que tot això ja se veu claror perquè ja no té ni sostre ni paret darrere. I el que vos dia, procés normal d'evolució del territori. La natura, que veieu, recuperarà allò que un dia va ser seu i a més aquest temps no està evidentment massa lluny, no? Com ara veurem en altres fotografies. La Granella, també un lloc preciós, habitat fins a 1975, en la cadena SER també podeu escoltar el testimoni de Jesús, l'últim xiquet que va viure en la Granella. Ell conta com en 8 anys anaven a escola 3 xiquets, l'escola estava en el poble de Castilló de Villamalefa, que hem vist abans, i aquests 3 xiquets, l'últim any que ell va estar vivint la seva família en Castilló, se va transformar en que ella soles, en 9 anys, anava a l'escola. És a dir, estem parlant de 3 quilòmetres per anar i 3 per a tornar per camins de muntanya en 1975. No? Penseu els que teniu fills xicotets i en 8 anys, 9 anys, no? El que significa, el que va significar el que va viure i el que compta en la cadena SER, no? El que va significar
evidentment estar prop del poble i anar-se'n, no? Perquè se vivia millor i se podia viure millor en el poble. El lloc és preciós, si passes la fotografia, si es veu un poquet, n'hi ha algunes cases més, n'hi ha un molí, n'hi ha un conjunt prou important de cases, es nota que moltes encara estan en bon ús, el poble de Castillo està així, darrere, uns 3 quilòmetres, i a diferència del que anem a veure a continuació, fijeu-vos en esta foto com encara està cultivat els bancals que n'hi ha pròxims al poble. En esta comarca, l'Alt Millar, Solana, el Penyagolosa, això és una excepció. El que ha ocorregut és que els últims 30-40 anys de despoblació, el Pi ha engolit pràcticament tots els bancals i la imatge del paisatge que envolta els masos i aldes és totalment uniforme, una taca verda. Ara ho veurem. Imatges de la Granella, el Mas de l'Aceite, habitat també per més de 50 persones. Passes el Mas de l'Aceite també. Així estem com a recursos naturals de la zona, per exemple, el congost de Montanejos, la platja fluvial de Montanejos, que és un element natural, però alhora és un element profundament artificial. Penseu que el riu Millars és un riu mediterrani, és un riu que naix a la Serra de Gúdar, som més, per tant, a l'estiatge, i en circumstàncies normals, aquest volum d'aigua, en què està elevat, està fet un assut per a retindre l'aigua i crear una platja fluvial, no existiria en circumstàncies normals. Això és la conseqüència d'un embalse, el d'Arenós, que va submergir un poble, Campos d'Arenoso, i que amolla un caudal ecològic per a mantenir la vida en el riu i també recursos turístics i paisatgístics com este, òbviament. Això és un exemple d'intervenció que veurem en altres casos. El xorrador de Zucaina, no hem vist la imatge que mola, que és anterior, no? El xorrador és això, ixa, ixa és, el xorrador s'ha botat, mola molt més perquè és molt més alta la cascada. Insistir-vos, nosaltres fem excursions a pobles abandonats, però sobretot també en estiu te banyes ahí, bueno, és gaudir també de la natura i dels recursos culturals que tenen els pobles. La que veiem ara és el mateix xorrador, però des de dalt, allà està la baseta. També hi ha tres recursos vinculats a aquestes àrees anteriors. Així és el Morrón de Campos, vull que vos fijeu en esta foto perquè mos mostra la principal conseqüència de despoblació, que és l'increment de la massa forestal. Moltes vegades tenim tendència a pensar que abans, 50-60 anys, n'hi havia més massa forestal. Mentira, podrida cochina, això és impossible de creure, això és irreal. Si mireu el vol americà de 1956 i compareu només en el Google Earth actual, podeu comprovar com el que ha ocorregut és que n'hi ha moltíssima més massa forestal, el que passa és que també n'hi ha, òbviament, com n'hi ha més massa forestal, també n'hi ha molts més incendis. Però això és inqüestionable, no? En l'interior de Castelló n'hi ha comarques en què n'hi ha 10 vegades més massa forestal, com la del Millars, i no ho dic jo, sinó que ho diuen estudis de la Politècnica. El Morrón de Campos mos mostra en un detallet el que vos dic en una foto de la UGI de 1950 i l'actual, el mateix Morrón de Campos, pues una fotografia recent, no? Això que és un detallet, podeu veure-ho utilitzant el Google Earth i el vol americà i comparar per àrees com la dimensió és molt major, evidentment, de l'increment de la massa forestal. Si passem, a veure què ve ara, el Chorrico, que és una aldea també de Puebla Arenoso, fijeu-vos així els abancalaments, ahir n'hi ha un penya-segat, i com el Pi ja pràcticament ha engolit pràcticament tot el que n'hi ha al voltant del poble, tot això està abancalat i cobert de massos, de bancals. Ui, està ja així abans. El barranc de la Maimona, que és un altre recurs paisatgístic impressionant. Este és un poble que és el que representa en la pàgina 1 del llibre que teniu, Campos d'Arenoso. Campos d'Arenoso sí que tenia entitat com a municipi, sí que era un municipi que tenia un ajuntament propi i quan es va planificar el pantano de Montanejos, el pantano d'Arenós es va dissoldre com a municipi i després el nucli de població, és a dir, el poble en sentit físic, va ser dinamitat i posteriorment va ser submergit. La Confederació Hidrogràfica Xúquer, la Confederació en general, expropia i si submergeix sol enderrocar o dinamitar els pobles. En aquest cas, el poble està totalment cobert per les aigües. Aquesta foto és de l'any 2005, quan el nivell del pantano baixa tant que poguérem veure les ruïnes de Campos d'Arenoso, les ruïnes del cementeri, tot, que normalment ja vos dic que està cobert d'aigua, perquè en aquest cas estava al voltant del 10, inclús un poc menys per cent. Fijeu-vos també en tota aquesta coberta forestal, en la foto ja vos dic del 2005, i aquest castell, el de Vinyaza, que és el mateix que veiem en aquesta foto, en un entorn en què aquestes muntanyes, òbviament, tenen molta menys massa forestal, i aquesta foto és de 1973, 32 anys anteriors a l'anterior, antes que el poble fos derribat.
Las Tóvedas, en la comarca valenciana del Racó d'Ademús. Anem a passar un poquet més ràpid. Imatges de les Tóvedas, també deshabitat. El Mas del Rogle, i esa segona experiència que vos he comentat, una persona que no ha volgut tornar al lloc del que prové, és precisament Toni Batxero, que és del Mas del Rogle i que, bueno, s'acabó, no? Quan va emigrar del Mas. El Mas del Rogle, també. Així estem en el Salt del Cavall, en Llucena. Així estem en Les Dueñas, que està en terme municipal d'Arcos de les Salines, que és el primer de Terol, després del Puente, que sí que és la província de València. I, bueno, esta és una fotografia de l'any 2008. Veieu que encara n'hi ha diverses cases en peu, ara mateix només queden, però que m'han comentat, jo no he tornat, dos. Les Dueñas, l'hem vist per el nord, ara estem veient-lo dins, dins de la iglesia, i ara estem veient-lo, la següent foto, per l'est, per el cementeri. Veieu com és tota una sola immensa de ruïnes. El Parc Natural de la Serra Espadà també té diversos pobles abandonats. Este és Suera Alta, despoblat durant el segle XIX. Espais naturals pròxims a Suera Alta, per exemple, Jo me quede, que és el que recomana en el llibre, doncs, per exemple, el Pozo Negro, que està relativament pròxim i que, bueno, és una àrea que si aneu prompte no trobareu a gent i que, bueno, és una bona forma també d'aprofitar el viatge, no? Xinquer, despoblat durant la Guerra Civil, que s'ha portat el llibre, habitat per unes 120 persones i també actualment, doncs, en ruïnes, no? És un dels pobles abandonats, jo crec, més coneguts. També es troba dins del Parc Natural de la Serra Espadà, és una certa dimensió, és gran, i, bueno, últimament, doncs, a mi m'han preguntat prou i s'estan organitzant així excursions i, bueno, me pareix positiu, no? Terme municipal d'Alcúdia de Veo. Com a elements pròxims a Xinquer, doncs, jo recomano, per exemple, les trinxeres de la Guerra Civil que n'hi ha a la Serra d'Espadà, la línia X i Z republicana, des d'Almenara fins a Terol, i aquestes, concretament, que són la contralínia franquista, enfront, en una cota més baixa que n'hi ha damunt del despoblat de Benitandús i que és un dels conjunts més ben conservats. A més, teniu ahí un búnquer de la Guerra Civil també a l'entrada de l'aldea Benitandús. Bueno, Arteas d'Arriba, un lloc que ara s'ha asfaltat la carretera per accedir, s'han reformat viviendes i este és un dels casos contraris, no? De llocs que, bueno, s'han mantingut, inclús s'han reformat moltes viviendes. Si passes, doncs els elements pròxims naturals, la cascada de tots estos de l'Alpalància que hem vist, Arteas, la cascada que n'hi ha en la font d'Escloticos de Begís, també que és una zona, bueno, de bany inclús, este trosset. Per exemple, si teniu el curs alt del riu Palància, ahir n'hi ha la base militar del Toro, una base militar abandonada. Així teniu l'estret del Cascajar, un naixement del riu Palància, també que és una zona paisatgística fantàstica, i, bueno, el que és la vall, no?, del Palància i del barranc de Racinero, que és un dels pulmons forestals actuals del País Valencià. Esta és la gola del naixement del riu Palància, l'estret del Cascajar. N'hi ha alguns trams en què és, bueno, pues, com les cimes del Pertegal, com el pas de la Rabosa així molt estret, pues, una cosa semblant, és molt, molt xulo, i, bueno, pues, també és un recurs que vos convida a conèixer. Benicalaf, despoblat en la província ja de València, este està, pues, al costat de Sagunt, un lloc que va ser agregat a un municipi que es diu Benavites i del qual només queda la iglesia com a testimoni, la iglesia del cementeri, que és el del municipi actual de Benavites. L'Ajuntament de Benavites va reformar aquesta iglesia, que ja vos dic, ara mateix és l'únic testimoni d'un poble que estigui habitat fins al principi del segle XX. Si aneu per aquesta iglesia de Benicalaf, si aneu per els voltants, encara es poden veure entre els camps de taronges restos dels paviments, dels carrers i de les voreres. Àrea recreativa pròxima, el que vos he dit. Jo he anat a Benicalaf, però hem anat d'excursió a Benicalaf, hem anat a la Font de Quarta d'Inaraí, hem anat a pujar a la Torre Benavites i hem anat també, doncs, a veure els estanys d'Almenara, que són la següent fotografia, si no m'equivoque. Els estanys d'Almenara i la Vall de Segó des dels estanys, no? Intentar, doncs, vincular els pobles abandonats, els estanys, a pobles abandonats. Al Puente, en la província de València, despoblat de l'Hortitxuela, en este anarem en Televisió Espanyola, si voleu veure a Blasa parlant d'on estava sa casa i quanta gent vivia ahir, que n'hi havia un forn i tot, bueno, doncs això, unes 20 viviendes que actualment estan totalment en ruïnes. L'Hortitxuela també, així estem en Bizcota, que és una altra aldea deshabitada del Puente. Els Xorros de Barxel, dalt dels Xorros de Barxel està el lloc de Barxel, que ha sigut recentment rehabitat. M'han dit que ara n'hi ha una casa que s'ha reformat i estan vivint, però, bueno, baix teniu esta zona, que és un bon lloc també per a conèixer. I, bueno, dins de la comarca dels Serrans, platges fluvials com la de Molino Puerto. Així estem en l'aldea d'Olmedilla, en la cua del Pantano de Benajever, que és també un lloc deshabitat.
que molt a prop té el que anem a veure a continuació, que és la cascada del barranc de Bercolón. És impressionant, també és molt xulo, no?, banyar-se dins d'esta cova, que són tres cascades successives, no? És la recomanació que jo faig vincular al Medilla. I això és una de les coves que us he comentat. La platja fluvial de Sau de Xera és una altra. Sau de Xera, òbviament, és un poble habitat, però que us he comentat també d'arbres monumentals. Moltes vegades, jo ara tinc dos xiquets, doncs moltes vegades fem excursions amb altres amics que van en família i s'emporten, doncs, 10 xiquets darrere, i intentem, doncs, també fer excursions per paisatges de Vega de Riu, arbres monumentals. Este concretament és una sabina que està en el puente, que està pròxima a diversos despoblats. En el puente n'hi ha 5 aldees abandonades. Domenyo, este és el castell de Domenyo, el poble de Domenyo estava ahí, i bueno, el poble va ser enderrocat l'any 2001 perquè va ser expropiat prèviament per la Confederació Hidrogràfica, el Xúquer. Va quedar-se ahí en ruïnes, no? Era un poble que era superconegut, molta gent anava d'excursió a visitar-lo, i al final la Confederació i l'Ajuntament digueren que algú se matarà ahí, mos demandaran i a saber això el que pot passar, i bueno, és una opció lògica, i se va enderrocar el poble. Ahí teniu Domenyo, antes de ser derribat. Estes són fotos, esta en este cas cedida per Jorge Fontestat, per al llibre, que, bueno, mos mostra Domenyo en 1998-99, dos, tres anys antes de que l'enderrocaren. Fijeu-vos com estava el poble ja. I este és Domenyo a meitat de la dècada dels anys 80, quan ja havia sigut expropiat, i fijeu-vos, pues, com estava en molt millor estat que ja en el 98-99. Cortes, també deshabitat, en la comarca dels Serrans, l'Origuilla, este va ser també expropiat i també va ser enderrocar les ruïnes, a fotos de l'any 2005, fijeu-vos en esta punteta, que és la referència, i ara mateix, en la següent fotografia, pues, la mateixa punteta està sense el poble, no? El poble va ser, en este cas, enderrocar cap a l'any 2007-2008 per a Confederació Hidrogràfica del Xúquer, també. L'Origuilla, abans de ser enderrocat, la Fonseca en Venta del Moro, que ara m'han dit que està totalment rodeja d'una valla electrífica i tot, bueno, en fi, coses que passen. La Nòria de Casas del Río, que també és la proposta, jo vincula a la Fonseca. Los Sardineros, una aldea deshabitada en Requena. Bueno, tenia un habitant fins a fa un any aproximadament, ja m'han comentat per el Twitter que deshabitat. Tous, anem baixant, no? Anem anant cap al sud. El poble va ser enderrocat per a fer el pantano, va ser submergit per a fer el pantano de Tous, que després es trenca, i quan va baixar el nivell del pantano de Tous, extragueren el pòrtic i el dugueren, pues, una placa de formigó, com podeu veure, i està en l'entrada del nou Tous, no? És una forma de recordar el poble original. En Tous són constants les referències a l'antic poble. Este és Beneixida, Beneixida negat per la pantana de Tous de 1982, el nucli històric, com està ara mateixa, que, bueno, se va enderrocar tot i només quedaren, pues, la iglesia, la font i el cementeri. Esta és del 2013 i la que ve ara, pues, és del 2006. No? Fijeu-vos com ahir encara s'apreciaven els carrers, ahir els paviments de les cases, les voreres, que, bueno, si aneu a Beneixida encara ho podeu veure també, que aquells pins estiguen ja molt més alts. Ai, i la fotografia anterior mos mostra ahir Gavarda, que és l'altre poble afectat, el nou Gavarda i el vell Gavarda. Ahí. Ara veurem alguna imatge més. Fotos històriques, també en alguns, en els llibres també incorporen alguns pobles abandonats, pues, fotos històriques que ens mostren com eren, la Murta en el Cira. A veure, Gavarda no és? Bueno, pues no és Gavarda. Però que vos he dit de recursos naturals i culturals i paisatgístics. Per exemple, això és la Sud-Antella, la Sud-Antella en el riu Xúquer. Això és el camí de la Séquia Reial i el camí que continua de Xúquer. Està prohibit banyar-se en la sud, però bueno, és un recurs que existeix també com a conseqüència de l'existència d'un embassament, el de Tous. Encara que el Xúquer, la confluència de Xúquer i el Cabriol, pues sí que possiblement en estiu tindria caudal, potser no tant com el que veiem ahir, no? Per a mantindre una sud, una platja fluvial d'aquestes dimensions, però bueno, també és una intervenció artificial per a un lloc que és un lloc d'oci. No? Berfull, en terme municipal de Rafael Guaraf, un conjunt emmurallat, també fet una cataplasma actualment amb l'Ajuntament i reclamant, pues, un poc la rehabilitació, està declarat com a bé d'interès cultural, com a Vic, i bueno, està totalment en ruïnes ara mateixa. És el carrer que n'hi ha per dins, no? Aquestes són les dues cases més importants, però n'hi ha més viviendes, unes 20 viviendes aproximadament. Guadasséquies, que us he comentat que va ser parcialment enderrocat per a construcció d'embassament de Bellús. No passa ràpid. Ara ja estem en la província d'Alacant, en la Marina Alta, en Diània, en les comarques centrals, per a
replegar tots els ventalls de possibilitats. Així estem en el mirador del Xap, sobre la vall de Gallinera, incorpora pues, despoblats moriscos, Benimarsol i Alcúdia, i Solana, Benicili i Llombai també, i de l'altre vessant, de la vall d'Alcalà, pues, n'incorpora també diversos més. No? Anem a veure los Llombai, una foto antiga, l'església del despoblat d'Alcúdia, estem en la vall de Gallinera, perdó, encara, ara estem en Benimarsoc, i ara ja hem passat a la vall d'Alcalà, que és l'altra que bueno, no es veu també des del mirador del Xap. Estem en, bueno, la Generalitat ha protegit quatre, els quatre s'incorporen al llibre negre, el primer és l'Atzubieta, que és possiblement el despoblat morisc més ben conservat, més estudiat, i bueno, que està, si el coneixeu, suposo que el coneixereu, relativament fàcil d'accedir, no? Està a mig quilòmetre d'Alcalà, la Xobada. Alcalà, l'Atzubieta, si estem en la Queirola, un altre és protegit, la Roca, també en la vall d'Alcalà, si estem en Benialins, també protegit, ara estem en Capaimona, tinc un dubte, està en terme de Tollos o està en terme de la vall d'Alcalà? Jo crec que està en la vall d'Alcalà, però he tingut algun dubte. Capaimona. Massos de cap. La carretera de Tollos a Vall d'Alcalà, però no sé exactament. Jo crec que està en la vall d'Alcalà. Bueno, i com a recomanació també, doncs ja que estem en la comarca de Marina Alta, bueno, per què no parlar del Barranc de l'Infern també, no? Que, bueno, doncs és una, la recomanació. A més, així, este, posa este trosset concretament perquè estem a 25 minuts de Flix, aproximadament, no? Així on comença el més dur ja, la baixa que després se transforma en costera, i bueno, pues molta gent també m'ha dit que ha fet l'excursió i que bueno, pues és una proposta molt interessant, no? No vos parlo més perquè la coneixereu perfectament. La colònia de Santa Eulàlia, la famosa Alqueria Blanca, eixa de la sèrie de Canal 9, això va ser una colònia agrícola feta seguint els principis del socialisme utòpic, bueno, i actualment pues, té població empadronada, té algunes cases prou en ruïnes, teniu la tenda, la fàbrica d'alcohol, la de farina, la plaça de la colònia, l'ermita i les cases dels colons que està darrere i que és un lloc interessant també de conèixer. El teatre. El teatre, mira-lo, volies veure, doncs pues, ahí el tens, el teatre. No l'havia anomenat perquè l'anava a traure. Sí, però és molt interessant també, si no m'equivoque m'han dit que la Universitat d'Alacant està intentant fer alguna cosa, però ja ho vaig llegir així fa 10 anys, per tant, no sé quan se farà alguna cosa. Turballos també, que és un lloc, fijeu-vos esta fotografia, esta és la casa Abadia de Turballos, fijeu-vos com s'estava construint, esta foto és de l'any 2005, calcule jo que vaig anar a Turballos, i vaig tornar l'any passat i el lloc ha canviat com de la nit al matí. Ha canviat com de la nit al matí. Per això que vos comentava que alguns llocs que estaven deshabitats o pràcticament deshabitats ha ocorregut el fenomen contrari i més en zones d'una densitat de població major com així que no, per exemple, l'interior de Castelló que pues, té 3-4 habitants per quilòmetre quadrat en moltes àrees. Si estem en l'escola de Montnegre, Montnegre de Dalt, en Xixona, Rebate està en la comarca del Baix Segura, en terme municipal d'Oriola, però ara hi ha en Pilar de la Foradada que es va segregar, i bueno, Rebate actualment és un restaurant i això, i també pues, el que aneu a veure ara, el cementeri. Cementeri de Rebate, no? Se va enderrocar el lloc de Rebate. Sant Francesc d'Assís, que està en Elx, Sant Francesc d'Assís és un lloc que va estar habitat fins a finals del segle XIX, va ser negat, era una zona, sabeu que el fons d'Elx és una zona pantanosa, va ser negat per una mala evacuació d'aigües i el lloc es va deshabitar i és quan la gent se'n va anar a l'actual lloc de la Marina, no? Que també està en Elx. L'únic testimoni que mos queda, ara ja no està, però que m'han dit, este mur de rajoles, però bueno, és la iglesia, que és la iglesia, sí, d'aquest assentament de Sant Francesc d'Assís. Una iglesia que està per dins, no? Era curiós perquè quan anàrem, entrarem ahí, no? I bueno, les tombes que n'hi havia en els laterals eren bebedors de cabres i borregos i bueno, pues, era una imatge un poc peculiar. Ara crec que ja, però que m'han comentat, no? La situació ha canviat i sí que n'hi ha un interès en bueno, dignificar el lloc. I l'últim de la projecció valenciana, que és Guardamar del Segura. Guardamar del Segura, òbviament, no és un lloc deshabitat, és un poble, un municipi,
Trac això perquè és la representació del lloc on estava el nucli històric de Guardamar del Segura, que va ser destruït en 1829 per un terremoto. No només Guardamar, el Moradí, Torrevieja i altres llocs del Vall Segura, i en el cas de Guardamar es va decidir reconstruir el poble posteriorment en la ladera ja cap a la mar, no? Que és on està actualment. Entonces, esta és una imatge del castell, si veieu ara a continuació de Guardamar, la següent és l'interior del castell on estava el poble, i a continuació ve un gravat que ens mostra com pogué ser Guardamar del Segura, simplement abans del terremoto. I bueno, la següent fotografia ja és de la projecció dels pobles abandonats de la península Ibèrica, que és el Llibre Negre, això ja és Corbera d'Ebre, que és Tarragona, l'escenari de la batalla. Si voleu, si vols passar a les últimes 40 fotos, que són les de vida quotidiana, comentem els, per acabar, els interiors dels masos i de les aldees, més per davant. Fica-li 40 o 50 més. Ui. Si passes la carpeta i les agarres de les últimes, no serà més operatiu. Ah, d'ahí un poc per carrere, perquè sí, crec que ja és el dels últims. Fica-li 10 o 15 més per carrere, és possible. Bueno, si voleu, mira, les passem cap a davant, si voleu. Per exemple, tot el que estem veient ara és... Vols que ens passin darrere per acabar? Aixina... Vale, sí. Mira, per exemple, aquestes són les fotos finals de la projecció. El que passa és que hi ha per el mig unes 20 o 25 de paisatges, però bé. Aquestes són les fotos finals de la projecció, són les dues primeres del Llibre Negre, i ens mostren, bueno, Toni Batxero, que és del Mas del Rogle, passa-la... Ui. Que ens mostra pues, el mateix lloc quan estava habitat i com està ara mateixa, pues, que està, com podeu veure, totalment en ruïnes. Així, a més, recrea pues, en el que vos he comentat, no? En paisatges i àrees que hem conegut i hem gaudit. Així, per exemple, són els xarcos de Quesa, en la comarca de la Canal de Navarrés. Així, veieu la cascada, que n'hi ha més en forma de circ, que és impressionant, però no sé si heu anat, coneixeu els xarcos de Quesa? Algú ha estat? Vale. És una àrea que per anar en estiu val la pena, és impressionant. Són tres, bueno, passa l'anterior, sí, bueno, són quatre bases consecutives, la que hem vist i aquestes altres, que són un lloc de bany impressionant. Bueno, pues, si aneu i pugeu a l'última, l'anterior, dalt, això que n'hi ha per ahir, veieu que és una mànega que n'hi ha, que ix en aigua el 30 de juliol, òbviament, no n'hi ha aigua ahir, i ix aigua, bombeja l'aigua que xorra per la cascada. Això és una intervenció en el paisatge, que és una intervenció que manté un lloc perfecte com el que hem vist anterior i que és un lloc idíl·lic, no? Este també és el Toll del Molí Ros en Llucena. No sé si voleu podem continuar veient algunes més o tanquem la projecció. El xarco azul, és que este no són les de vida quotidiana, hem ficat les de paisatge. El naixement del Vinalopó, la Font de la Coveta, Banyeres Bocairent, l'Albufera d'Anna, a veure, que en seguida hi ha les de vida quotidiana, el que vos he dit de l'estre del Cascajar, que és també una àrea... Així estem en la vega del riu Boigues, entre Ademús i Vallanca. Dos minuts i acabem, eh? Ara sí que va en serió. Passes... Les Tovedes en el racó d'Ademús, és una foto a mi m'encanta, no? És preciós i mostra com poc és el que és la despoblació i el pas del temps, no? L'arbre, el carro, la casa, en una zona més el racó que està molt afectat per la desforestació. La Nava en Castelfabib, el castell del Pollo al Puente, en esta plana, en este esplanar és on hi ha tres o quatre llocs deshabitats que vos he comentat abans, i també la Sabina de Juana que hem vist, el que hem comentat abans de la Font d'Escloticos, el Pau Clar on Tinyent, intenta ser representatiu del País Valencià, el camí per anar al Faig Pare en la Tinença Benifassà, els xarcos del Ral en la Canal de Navarrés, Cortes de Pallars, i ara ja venen les de vida quotidiana. Bueno, esta intenta ser una mostra de l'avanç de la natura que tirarà la casa, com una part del sostre ja ha caigut, no? Se veu per esta claror un poc estranya que es pot veure, i com una part encara es conserva bé, no? Intenta ser una metàfora del pas del temps i com acabaran molts d'estos pobles abandonats. Cementeris, Saraia... Passa-les, no vaig a dir res. En un minut, quan passa un minut, ja tallem i ja està bé. Cada venem 15 o 20 de vida quotidiana. Forts comunals, com el del Mas de la Foia Nau, que ja s'ha caigut pràcticament tot el sostre.
Per exemple, esta foto a mi me pareix significativa perquè un comú és una cosa molt habitual, tots ho coneixem, no? En l'Horta allí n'hi ha moltíssims, de fins als anys 40-50 era el vàter habitual, però clar, en aquest lloc estic a habitar fins als anys 80 al Mas del Rei i ahí se denota un interès quan en tots els llocs ja n'hi havia vàter pràcticament pues, en evolucionar, no? I bueno, ahí lo de les tapes de plàstic, etc. I, per exemple, una cosa, en una presentació, un maso verd de Costur me va dir ixa manopla, en ixos colors, en ixos tres colors, això estava de moda quan jo era menut, en els anys 70. Bueno, imagineu-vos, no? La manopla, i és testimoni d'ixos anys 70. Calendaris, que és una cosa prou habitual, que se trobem en les excursions, dona la impressió un poc de que el temps s'ha parat en aquesta època, 71, 73, entre el 68 i el 71 són la gran majoria, no? Que coincideix en molts casos en quan tancaren la majoria d'estos masos, cambres. Fijeu-vos el telèfon, 3040 este. Campos de Arenoso, José Luis Parra en la cadena SER explica el fi de Campos de Arenoso. Fijeu-vos, este lloc és un exemple, la reduela que està al·ludient d'un lloc que ha sigut totalment reconstruït. Esta foto és del 2012, ara està totalment reconstruït, i fijeu-vos d'on venia el lloc. El mateix lloc en el 2007, del 2007 al 2012. Bueno, parem ja, això és, si voleu, deixem així, perquè teniu que continuar i jo al final no vaig estendre si mostren paisatges del País Valencià, això és el Mas de la Cambreta, als peus del Pic Penyagolosa. Bueno, 1.530 metres d'altitud, un dels llocs no el més alt habitat en el País Valencià. Res, si voleu preguntar-me alguna cosa, jo crec que és el moment, perquè si no se pot fer molt llarg. Jo he intentat mostrar-vos la meva experiència, el que a mi m'ha agradat, el que jo he transmès a través dels llibres, però bueno, n'hi ha molta bibliografia sobre paisatge, món rural valencià. És una aposta més per donar a conèixer una part de la nostra memòria i a més penso que és un tema totalment d'actualitat i totalment vigent. El que vos he comentat abans, les persones que emigren avui d'uns altres països, d'unes altres societats, buscant, a fi de comptes, millorar les seues condicions de vida, no deixen de ser persones que ho fan amb unes motivacions molt semblants a les persones que emigraren els anys 50, 60 o abans de la guerra i mos deixaren pues, tots aquests paisatges i pobles abandonats que hem vist. No? Penso que això també mos hauria de fer reflexionar. I bueno, l'última reflexió, pareix que no, però tots els que estem així, no? Som importants en la mesura en què jo m'he centrat en els nuclis més inviables, aquells que és molt probable que no tornen a estar habitats. Però penseu que n'hi ha un ventall amplíssim de pobles que continuen estant habitats, que tenen molt difícil la seva supervivència, inclús com a municipis, no? Que poden ser agregats o que inclús estan ja demanant ser agregats a nosaltres, i nosaltres, en la mesura de les nostres possibilitats, també som importants per a contribuir a això. No? A mi me dien en un ajuntament d'estos, pues, tots els que veniu d'excursió, de bolets, de pobles abandonats, els que venen de caseres, de les mountain bikes, tots, per exemple, en un poble com Castelló i Amalefa n'hi ha tres bars, tres famílies viuen de tres bars gràcies a totes aquestes persones. Pues això extrapoleu a tots els pobles del món rural on aneu i bueno, sabeu que bueno, fer-se un cafè, pernoctar, anar de turisme rural, tot això també contribueix a que aquells nuclis que encara són viables i tenen viabilitat puguen continuar, tinguem viabilitat i no acaben sent també llocs deshabitats. D'altra banda, jo com a reflexió final, bueno, també volguera insistir en la vessant mediambiental de tot això. Moltes vegades, sobretot des de la gent jove, la gent neorural, me tiren per cara que jo no crec en la rehabilitació dels llocs deshabitats. De fet, jo no crec que siga positiu per a la societat en la que vivim que llocs que estan aïllats en el cul del món, en espais de molt difícil accés, se rehabiten. Entre altres coses perquè n'hi ha molts que estan habitats i que estan en una situació límit i per a rehabilitar aquells que estan en llocs més difícil accés, de més difícil accés, necessitaríem, pues, per exemple, depurar aigües, escolaritzar xiquets, asfaltar camins, fer pistes, tallar focs, dur postes de llum i tot això, òbviament, també té un impacte ambiental molt significatiu. I n'hi ha diverses zones de l'estat espanyol on s'han fet intervencions per a impedir, directament impedir, això ha sigut una acció molt forta contra els propietaris, per a impedir la rehabilitació i la rehabilitació de llocs que estan deshabitats. I això també és una qüestió que se n'ha estat parlant
En el cas valencià, el cas que no ha arribat fins ara a ninguna situació. Bueno, si voleu preguntar-me algo, si no, moltes gràcies per haver aguantat el rotllo que vos he soltat.